reclamant calma al seu voltant. Reclamant calma, girant el pop quan és necessari. Fent totes les accions necessàries. Ningú ens passa la mà per la cara, senyors i senyores. Ballant, obrint cava, gaudint, rient i flipant amb el xat com es descontrola. Hem vingut per quedar-nos. Res ens atura. D'aquí fins la lluna. Ho començarem a fer, perdoneu. Un aplaudiment, Un clip d'això. Sisplau, feu una foto a la pantalla. Primera pregunta que tothom literalment l'encerta, Let's go! Bueno, és que la pregunta... amb quin vehicle anava l'heroïna mallorquina preferida de Trapella TV? Jo, si no l'hagués encertat algú, potser l'hagués convidat a marxar. Bueno, ho albanegem, així, ràpid. Ara que ja estem acostumats amb això dels bans... L'Oto té molt per mà. No m'ho crec, Pau, no m'ho crec. Jimmy, Jimmy, vés-te'n ja a dormir. Jimmy, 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 i no ronquis, senyor. El Jimmy s'anava a dormir ben feliç. I tothom li desitjava molt bona nit. A contar ovelletes, Jimmy, Jimmy, Jimmy. A contar ovelletes, Jimmy, Jimmy, Jim, Jim, Jim. Bona nit, Jimmy Peres. Cuidado. Teniu ganes de fer el deliciós? Si necessites blanquejar una quantitat de diners, saps quin és el teu stream de confiança? I tenim el I que fins aquí la participació de la Mireia. Volem un escalf gegant per aquesta despedida que marxa, però que no traurem la cadira perquè no ens quedem sols, senyores i senyors. Cap una altra persona ara. Ve una altra persona, Pau. Ha marxat la Mireia, ens sap molt greu, però ara mateix està a punt d'entrar amb tots vosaltres la tarot més famosa de tot Sabadell, la Mire Ramanella. Així que, qui vulgui que la Mireia li llenci les cartes, ha de posar un missatge en highlight dient: Mireia, llença'm les cartes, sisplau. Primera persona que vol que li llencis les cartes. Em podeu dir una pregunta concreta o us la tiro així a veure què surt? Tira a lo loco. A lo loco. Vale. Vale. Pregunta exactament si vol fer la PCR abans d'anar a fer la PCR i així s'estalvia que li posi un pal pel nas. Vale. Aquesta pregunta és seriosa, no és el primer cop que me la fan, estic preparada per la tirada. És una tirada complexa, Anna. Jo et ficaré ara 2 pilons i tu m'hauràs de dir quin esculls. Ja m'està arribant. No ho he escrit encara, però sí que... No, el ben ficat no és aquest, no? O què? O és el que està? Vale. Si surt inversa, és que és negatiu. Si surt normal, és que és positiu. I... ha sortit normal, Vivo, ho sento. Que ja t'has de començar a confinar. La Vivo, que té Covid. Confinament perimetral per la Vivo. Ai, just s'ha acabat. Per tota la gent que ens ha estat dient boomers, per tota la gent que no confiava en nosaltres, aquí està. Quina cara se't queda? Fregant l'excel·lent. Quina cara se't queda? El pit. Ai, m'he de calmar.
Front-end i back-end. Vull obrir jo. Tu, tio, hem de parar ja. Estem no descontrolats. S'ha de parar i així, tio, no pot ser, loco. Ens beneixen, tio. Jo el que vaig pensar és, no és tan raro, perquè realment vaig pensar, vull dir, això ha sigut incontrolable. Saps? No va ser una sensació de... No va ser una sensació de... Això és una que es podria haver evitat. Va ser una sensació de... Bueno, ha passat això... No es podia controlar... Ha vingut amb sorpresa. Bro. Dos chavales, nada. Tiene cara de vikingo, ¿eh? De que me da una hostia y me quedo con ella. Vamos a ver qué dicen. A més era relacionat amb el tema. Es que son literalmente tú y yo, tío. Se han comprado un par de micros y están haciendo un podcast. Fumándose un mai. Es que podríamos decir. Pallaruca, ruca. Vale. És que saps què és una ruca? Sona verdura. Saps el que és una ruca o no? No. Una polla con peluca.